Bé, bon dia, benvinguts a totes i a tots. Comencem aquest segon simposi d'ensenyament de la literatura i de la llengua en la conferència inaugural que faran els professors Carles Segura i Josep Martínez i que es titula Ensenyar literatura i llengua, què, per què, com. Com veieu, el títol d'aquesta conferència és un títol programàtic. D'alguna manera és el que voldríem saber tots, és el que volem aprofundir en aquest segon simposi. Què ensenyar, és a dir, els continguts, com ensenyar, és a dir, la metodologia i, molt important, per què estem aquí, quina és la nostra funció, especialment què dona sentit al nostre treball i al treball dels nostres alumnes a les aules. Carles Segura i Josep Martínez són ben coneguts de la sala. Faré una presentació un poc personal, en tot cas. Els dos, com és sabut, són doctors en Filologia Catalana i són professors del Departament de Filologia Catalana d'aquí de la Universitat d'Alacant. Carles Segura n'és actualment el director del departament. Els dos comparteixen, sobretot, pense, a banda del seu treball com a professors, com a excel·lents professors que són, la seva experiència, evidentment, és un moment ara per a compartir-la aquí entre tots nosaltres, però també, a banda, són també excel·lents investigadors. Josep Martínez és conegut sobretot per el seu treball en l'àmbit de la sintaxi i de la lexicografia històrica i en el cas de Carles també en l'àmbit de la lexicografia, de la sintaxi i també de la dialectologia, no sé si em deixa alguna cosa. I també els dos són professors, evidentment, del grau de Filologia Catalana i també professors d'aquesta casa, professors de la Facultat d'Educació, en la qual Carles imparteix assignatures, diverses assignatures dels graus de mestre i Josep és professor del màster de formació del professorat de secundària. La sensibilitat didàctica de tots dos és coneguda i és compartida segurament per molts de vosaltres que n'heu estat alumnes. En el cas de Josep, pense que de més antic, perquè ell, no sé si sabeu que inicialment es va formar com a mestre, precisament en aquesta casa. Ell va estar alumne de l'antiga Escola de Formació del Professorat, que actualment és la Facultat d'Educació. I aquesta sensibilitat l'ha acompanyat al llarg de tot el seu treball, en l'elaboració de materials curriculars, com a dinamitzador d'activitats com aquesta, que avui precisament comencem ara, i de diferents maneres. I en el cas de Carles trobo que la seva sensibilitat didàctica, que sempre ha estat ahí, ha anat creixent en la mesura també, això és el que ell m'ha comentat en alguna ocasió, en la mesura que també s'ha implicat cada vegada més en la docència en aquesta casa, en la Facultat d'Educació. Bé, el tema de què parlaran, encara que el títol dic és programàtic i per tant és un títol bastant general, és també un tema complex. Pot semblar molt senzill parlar d'una cosa general, però no ho és en absolut perquè l'ensenyament no és un procés que siga senzill, és un procés complex, sobretot perquè en el centre dels processos d'ensenyament i aprenentatge el que ja són persones, el que ja són els nostres alumnes, les nostres alumnes, que lògicament són tots diferents, lògicament tenen unes necessitats que no són les mateixes, tenen uns interessos diferents, també normalment són processos d'aprenentatge que es produeixen en moments de construcció de la personalitat dels xiquets, de les xiquetes o dels joves, i això implica processos complexos que no es poden abordar mai de la mateixa manera. Recordo que el curs passat una alumna em preguntava, o pensava, em va preguntar que quina era la fórmula per a la innovació educativa, i lògicament no hi ha una fórmula màgica, no hi ha un remei que puguem aplicar a tot el món, perquè es tracta de processos complexos que necessiten evidentment d'estratègies que no són sempre les mateixes i que a més s'han d'adaptar a les circumstàncies. De tot això ens parlaran ara Carles i Josep. Teniu la paraula. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Bon dia de nou. Donem principi, per tant, ja per fi a la ponència, a la conferència inaugural d'aquest simposi, Josep i jo. I comencem aquesta xerrada amb un diàleg que va tindre lloc no fa massa entre un professor del Departament de Filologia Catalana
i un alumne de Filologia Catalana d'enguany. Mireu, l'alumne va dir, en un context determinat, que ara no ve al cas, la literatura tu estudies i ho recites tal qual, però en altres assignatures que són més d'entendre és diferent. El professor li va dir, penses que la literatura és una matèria en què no cal entendre? L'alumne va respondre, tal com ens ho expliquen, sí, no cal entendre. A tu t'agrada quan t'ho expliquen a tu, va dir el professor, i l'alumne va dir, no massa, però si he d'explicar jo, com a professor futur, alguna cosa sobre l'obra que siga, de literatura, s'entén, li dic a l'alumne tal, li explique de memorieta els passos i l'alumne diu, ah sí, ja ho entenc. Això enguany. Sentir aquest comentari, per a mi, apassegadorament impactant, podria ser anecdòtic, segurament, podria ser fruit de la casualitat, podria explicar-se perquè un alumne i només un alumne no haguera comprès, diguem, per què hi ha assignatures de literatura i què volem aconseguir amb assignatures d'aquesta matèria, però em sembla que, malauradament, tots sabem que no és ben bé així. Aquesta percepció sembla que és habitual, pot ser generalitzada, jo no ho sé, jo no ho he estudiat, és coneguda per tots, els que segurament avui sou així, és històrica, vull dir que no és d'ara, que no es cau de nou, és arrelada, quasi una convicció en alguns alumnes, en molts alumnes o exalumnes, pot ser fins i tot en alguns de nosaltres. I evidentment crec que tots plegats estarem d'acord a pensar que en el millor dels casos és una miqueta trista, posem trista. I increïble, si ho penseu, perquè la veritat és que ben pensat, és de creure que s'arribi a la conclusió que en l'assignatura de literatura no calga entendre res? Això és possible? La pregunta, per tant, és inajornable. Doncs què és el que no estem fent bé? Alguna cosa no estem fent bé. En què estem fallant o qui està fallant? Podem girar la cara, segurament, o amagar el cap sota el terra, com fan les trus que teniu ara a la pantalla, i dir, bé, doncs, què hi farem? Això no té esmena, no? Podem dir, per exemple, o tirar la culpa a la societat, a internet, la cultura superficial en què vivim, immersos, la crisi, el consumisme. Nosaltres, mestres, segurament no podem lluitar contra tot això, és massa gran, és massa gran. O pot ser, pitjor encara, si pensem que són els xics i les xiques els que no tenen esmena, també ho podem pensar. El comentari podria ser, mai havia passat com fins ara, com passa ara, mai havien mostrat tan cruament els alumnes el desinterès o la indiferència per la literatura o per l'escola, mai havien encarat tan descaradament, valga l'expressió, a la figura del professor o de la professora. Mai havien presentat una actitud així. Podria ser una opció. Una altra possibilitat d'ajornar la decisió, de procrastinar, que es diu ara, els psicòlegs diuen procrastinar, doncs el sistema. El sistema sempre té la culpa de tot, o el currículum, que forma part del sistema. No podem descuidar el currículum, podríem pensar. Hem d'atendre els continguts que s'hi detallen. Estem condicionats, diguem, pel currículum, o en la mateixa línia podem dir també que la universitat, en el cas de segon de batxillerat, doncs ens imposa que els alumnes aprenguen únicament les característiques dels autors, alguns autors, les característiques d'alguns moviments, o diguem que és la que realment ens podria condicionar, almenys en aquest curs. Però per un costat, penseu, qui elabora el currículum? I estem d'acord, nosaltres mestres, nosaltres experts, amb això? Esteu d'acord que contem amb un currículum potser cada vegada més detallat, més constrenyedor, que mostra una desconfiança notable amb la nostra professionalitat? Per un altre costat, penseu realment que la universitat imposa com hem de fer-ho a les aules? Si bé ho penseu, som nosaltres els que tenim les ramaleres, no sé si heu sentit la paraula, les ramaleres, les regnes de la nostra actuació. El sistema educatiu està format per mestres, per alumnes, per pares i per mares, en el cas dels infants, i per l'administració també. Nosaltres som els mestres i per tant depèn de nosaltres que reflexionem sobre el que fem a les aules, sobre els resultats que tenen les nostres metodologies i decidir si canviar-les o no canviar-les. Canviar-les o no, per tant, està en les nostres mans. Si el que tenim no funciona o no funciona bé, i no podem esperar que alguna espurna, segurament, divina o humana, en resolga la situació i, per tant, crec jo que cal intentar mudar-ho, a poc, si voleu, sense traumes, amb peu ferm, això sí, però sense agafar-se massa al cap tampoc en cada moment, perquè tenim moltes coses a fer.
Evidentment, hi ha més factors que intervenen en tot plegat, el sistema, com diades, les situacions concretes, les famílies, en el cas dels xiquets, tot això és evident, no? Però l'autocrítica, crec, i les modificacions de la conducta que se'n deriven de l'autocrítica és la primera passa necessària que hem de fer tots, crec, perquè cada col·lectiu, en aquest cas nosaltres, aporta el seu granet d'arena a la millora de la situació. I ara, avui, ens toca a nosaltres mestres fer la passa. I en concret, ja ho sabeu, ens volem centrar en el binomi tan suggerent, tan desatès segurament, o tan maltractat també segons com, que enllaça literatura i educació. No és la nostra intenció esbrinar, avui, ni demà, o analitzar ara les causes d'aquest maltractament, o d'aquesta desatenció, o d'aquesta desafecció, si voleu. Volem proposar una nova reflexió col·lectiva, una de tantes, una més, no és l'única ni la definitiva, és una més, que anirà col·laborant a millorar això, per a començar a modificar i continuar modificant la situació actual que reflecteix el comentari o el diàleg que ha encapçalat la xerrada. Aquesta reflexió entenem que ha d'anar acompanyada d'un discurs propi que permeta a nosaltres, la comunitat educativa de què formem part, des dels cicles infantils fins als universitaris, millorar la relació entre literatura i societat. Aquest és l'objectiu, millorar la relació entre literatura i societat. I fixeu-vos que, almenys en el nostre cas, no es tracta d'una relació abstracta, literatura i societat. Sí, però també són els xics i les xiques que tenim en les nostres mans els que han o les que han de llegir i observar què senten i què han après en acabant. Per tant, no és abstracte, també és abstracte, però també és molt concret. Volem participar, per tant, en la configuració d'aquest marc de referència que necessitem per a bé anar. Volem ajudar a elaborar un guió flexible i obert que ens conduïsca a no tornar a sentir mai més el que vos ha llegit al principi. Volem mantindre amb vosaltres una comunicació constant que ens guie a tots plegats i ens ajuda a formar lectors lliures, crítics, autònoms, solidaris i feliços. I això voldrà dir, en efecte, contribuir a formar ciutadans plens. I cal dir-ho això sense avergonyir-nos-en. És un objectiu preciós, un gran objectiu. Fàcil no és, però tampoc no havia dit ningú que era fàcil. Per tant, tirem avant, no? Més encara, volem defugir de visions catastrofistes. Les dades són les que són i tampoc no cal amagar-les, són les que són. No volem centrar-nos en la brama que es deia en una reunió del simposi. Segurament la teràpia que segur que de tant en tant o sovint necessitem exterioritzar entre nosaltres per a sentir-nos un poquet millor. Volem, en canvi, arribar a la reflexió, al punt de trobada o a la discrepància, que sempre fa créixer la discrepància, no hem de tindre-li por a la discrepància, només faltaria, i sobretot volem fomentar la col·laboració entre tots els implicats en l'ensenyament de literatura i de la llengua. Volem compartir i que compartiu pràctiques concretes, no només reflexions, sinó també pràctiques concretes que plasmen o que materialitzen aquesta reflexió. I amb aquest propòsit tenim el simposi que tenim avui. És el Departament de Filologia Catalana el que planteja fa vora un any o poc més d'un any l'organització d'un simposi com aquest, d'ensenyament de la literatura i també de la llengua, però la literatura en primer lloc ara, i és un simposi que a més té continuïtat amb un primer simposi que va tindre lloc ja fa 10 anys, d'ensenyament de la llengua i literatura. En aquell moment ens vam centrar un poc més en el que implicava l'ensenyament de la llengua, més en concret. Per tant, concrete, i ara mateix deixo la paraula ja a Josep, quines són les raons que ens han mogut a fer això? Doncs mireu, la primera, perquè estimem la literatura, i volem compartir-la. I alerta que acceptarem, ho comentava Anna l'altre dia, que algú no la vulga per companya. De vegades passa, però si no la vol, que siga perquè realment l'hagi coneguda en les condicions que toca, com una persona o com un menjar, no abans de conèixer-la, rebutjar-la. En segon lloc, perquè sabem que conèixer la literatura, la nostra literatura, vol dir saber qui som, conèixer la nostra cultura, situar-nos en el món, saber quins són els nostres referents, descobrir la nostra història, i això crec que ho necessitem. En tercer lloc, perquè volem que la llengua catalana, que el valencià s'utilitzi amb normalitat, en condicions, com toca, que ja està bé. I la literatura crec que és un puntal per això. No només és la literatura, però la literatura és fonamental en aquest objectiu.
perquè també som conscients que fer conèixer la nostra literatura és la nostra obligació com a mestres. Però per conèixer-la no a qualsevol preu, sinó mirant d'inocular el virus del gust per la literatura en els alumnes nostres. Tenim aquest gran poder, ja diu Spiderman que qui té un gran poder té una gran responsabilitat, no? Doncs això, un poder quasi màgic, jo què sé, podria ser que fos un poc màgic, d'influir, d'encomanar, d'afavorir l'associació positiva entre idees, no? I hem de saber-lo aprofitar, aquest poder, utilitzant la imaginació per a crear recursos, evidentment, i posar-hi el que vulgueu posar, passió, sinceritat, il·lusió, diàleg, reflexió, el que sigui, el que faci falta. Perquè partim d'una realitat també, una radiografia que ens ofereix el nostre alumnat de Filologia Catalana i també d'Educació, que mereix fer-hi un pensament. Els filòlegs són amants de la llengua i literatura i seran futurs professors en la seva immensa majoria de secundària, i els futurs mestres seran educadors i educadores dels nostres xiquets. Uns i altres confessen en un percentatge notable, fins i tot de vegades més de la meitat de la classe, de l'aula, que no llitgen habitualment, que només que llitgen lectures obligatòries o que no els agrada llegir. Crec que hem de fer-hi un pensament també. Perquè creiem també, per altra banda, que és obligació de la universitat en general i en concret del Departament de Filologia Catalana d'oferir a la comunitat educativa, d'oferir-nos a tots plegats un espai de trobada, de discussió, de crítica, per a proposar alternatives i per a poder redreçar en la mesura de les nostres possibilitats la situació. Perquè creiem també, és una altra de les raons fonamentals, crec que són de les fonamentals, que un altre paradigma educatiu per aconseguir, és possible, per aconseguir que realment, subratlla la paraula realment, els nostres alumnes aprenguen alguna cosa del que són i del que volen ser. I juntament amb això, que aprenguen per què la literatura es pot aportar arguments i emocions per aconseguir-ho. Si fem que aprenguen alguna cosa amb la literatura, aconseguirem que estimen la literatura i que coneguen ara sí per què és així i no d'una altra manera, perquè és segons com en cada moment històric, perquè de vegades critica o lloa segons què, perquè té relacions amb altres literatures d'altres països o perquè de vegades és més concreta i s'entén més o és més abstracta en altres moments i no s'entén tant. No pot ser, això vos ho dic jo, és a dir, és opinió meua, que a finals del segle XIX, és a dir, no fa 2 segles, però en número sí que fa 2 segles, hi haguera pedagogs, segurament coneguts per vosaltres, que proclamaren ja en aquell temps que en l'escola no cabien lliçons apreses de memòria, això en el segle XIX, llibres de text o exàmens, que criticaren radicalment l'absurda acumulació mecànica de continguts, en el segle XIX. Insistisc, el suposat mecanisme anivellador dels exàmens i que aquests tingueren alguna cosa a veure amb l'estudi o l'aprenentatge o amb les aptituds dels alumnes, els exàmens, és a dir, criticaven els exàmens, que tractaven ja en aquell temps d'estimular la curiositat cap al coneixement i el desenvolupament del pensament lliure, plantejant qüestions i contrastant punts de vista, aprenent a raonar i a discutir i a contrastar i a resumir i a donar opinions, que digueren que s'aprèn dels llibres i també de les eixides a l'entorn, als museus, als tallers, al teatre, a les fàbriques, a la naturalesa, que defensaren que s'aprèn dialogant, que l'aula es transforma en una conversa permanent, no digueu que no és bonic, això ja es digué en aquell moment, lliure, una conversa lliure, exigent i respectuosa. Doncs això, com és possible que en el segle XXI, que estem ara, com aquell que diu a mitjan segle XXI, encara tinguem raons per a debatre o per a donar arguments, o necessitem donar arguments per a debatre si la literatura cal que s'entenga o no, o de si recitant de memòria n'hi ha prou. Doncs crec que hem de moure peça ja. I finalment, perquè creiem que hi ha molts professionals, molts de nosaltres, que tenim un discurs bastant format a favor d'aquest canvi de paradigma que us estic explicant, a favor de flexibilitzar l'educació, de fomentar com toca la lectura, per exemple, no abusant de les lectures obligatòries, posem per cas, d'introduir les noves tecnologies de forma significativa, que ens sembla un potencial bestial que hem d'aprofitar, les noves tecnologies, d'implicar les emocions de tots plegats, amb la finalitat d'aconseguir que els xics i les xiques aprenguen realment coses amb la literatura i sobre la literatura. I en canvi també és de veres que no acabem de decidir-nos a anar per faena. Pot ser perquè no dominem la manera de transformar aquest discurs en pràctiques concretes
o perquè de vegades tendim a acomodar-nos en la zona de confort, encara que sabem que no tocaria del tot, o perquè no ens acompanya ni el sistema ni pot ser alguns companys o companyes, o perquè tenim por que isca malament i que puguem així perjudicar els alumnes, no? O perquè no estem segurs, en el cas de primari o d'infantil, que els pares o les mares comprenguen aquest canvi de paradigma, perquè costarà que uns alumnes també pot ser acostumats a unes dinàmiques concretes, doncs s'adapten a unes dinàmiques diferents, no? Perquè remar contra corrent sempre costa i de vegades talla bastant l'alè, no? Però això ho sentim tots i estem aprenent tots també i per tant hem de compartir-ho així per aconseguir-ho. I amb aquestes premisses i aquestes raons com a context, pren sentit no solament que és molt convenient que fem trobades com la que avui ens reuneix així, i més que en farem més, sinó la decisió de definir les línies que hem volgut que estructuren el simposi, els fòrums del simposi i que pretenen participar en la nostra presa de decisions, diguem, com a professors i professores de literatura i també de llengua. Tot és al voltant d'una idea central que és la que podríem utilitzar com a centre, com a leitmotiv del simposi. Fer esdevenir l'aprenentatge una experiència. Si no fem això, no aconseguim que els alumnes aprenguen. I per això hem organitzat el simposi, i com que aquesta és la conferència inicial, doncs toca que declara això, ara ho explicarà Josep en detall, doncs 6 línies que són les que teniu ara així. En primer lloc, cal desplegar, parlar del que implica la literatura i la relació de la literatura amb la identitat, ja siga personal o ja siga col·lectiva. També cal parlar de la relació que té la societat amb la literatura, els èxits o els fracassos de la societat, com això es manifesta en la literatura i què podem aprendre de tot plegat. La literatura i la construcció del pensament crític. Ens sembla una competència fonamental desplegar el pensament crític i la literatura hi pot ajudar moltíssim. De fet, és central segurament en aquesta competència. Després també hem de centrar-nos en la literatura i el gaudi i el goig, i el plaer de la lectura, per exemple, o el valor estètic, la relació de la literatura amb altres arts, o les emocions que tot plegat genera. I segur que sense emoció no n'hi ha aprenentatge, per tant hauríem d'utilitzar l'emoció que genera la literatura per a fer aprendre. Després, per una altra banda, la relació que hi ha, evidentment, perquè la literatura és llengua i la llengua és literatura també, el tractament integrat d'almenys aquestes dues matèries, ensenyament integrat de la llengua i la literatura. I finalment, el tractament, una qüestió ja un poc més tècnica, diguem, el tractament pedagògic específic de la literatura. Doncs amb això davant, Josep ens explicarà la resta de coses. Com esteu? Com teniu el cos? Bé, no? Carles ho explica tot fantàsticament bé. Mireu, tot el simposi en general i evidentment la nostra participació està tan coordinada com ha estat possible i ho està molt, no? Però així tot permeteu que comenci donant les gràcies al nostre presentador. Les bones amistats es noten, i a més quan duren tants anys, no li feu massa cas perquè tot el que ha explicat és sobre la base de l'amistat i l'estimació. Després vull agrair que hàgiu vingut, tots els presents. Permeteu que ho digui així, m'ompli de goig trobar així persones que conec de fa molt de temps també i persones que havien participat en el simposi aquell de fa 10 anys en un altre context, d'una altra manera, però que ara les veig així presents i vol dir que continuen en la tasca. I els estudiants, els que sereu futurs professionals de la llengua i la cultura d'aquest país, doncs benvinguts. Sé que alguns professors ens hem posat tremendament pesats perquè vinguéssiu i espero que després no digueu «ai, ens heu estafat, no pagava la pena», espero que no. Així que benvinguts. Mireu, a mi em correspon parlar bàsicament de l'últim aspecte. Veieu que hi ha... On pegui? Sí? Sí. L'últim aspecte, l'aspecte que té a veure amb el com. Com hem d'ensenyar, no? La llengua i la literatura, perquè potser algú tenia al cap ara, i què fan aquests que es dediquen a la semàntica i a la sintaxi diacrònica?
així pontificant en la trona, no? És a dir, que no ens dediquem exactament a la literatura. Bé, això s'ha fet expressament perquè nosaltres el que pretenem és donar un discurs de departament, si es pot dir així, és a dir, si es pot dir així, no, és així, no? En què participen tant les persones de llengua com les de literatura, i si em permeteu, en part els de llengua som els que més pesats ens hem posat perquè això arrenqués en l'èxit que preveig. Una cosa. Segona cosa, bé, el motiu és perquè pensem que llengua i literatura s'han d'ensenyar plegades i quan ensenyo llengua estic ensenyant literatura i a la inversa. De l'altra banda també de tot el que us diré està fonamentat en la reflexió, en l'experiència, en les lectures, en la teoria, però no és cap solució. Jo no la tinc, la solució, i si algú dels presents la té, doncs calça el braç i no tire la primera pedra. Per tant, si vos sembla, us acompanyaré en reflexions que ens hem anat fent i que estan vinculades en la filosofia del simposi i en la filosofia de les coses que us ha explicat Carles. Aquí he dit moltes coses interessants i una de les que he dit és que, pel que afecta a mi, fa molts anys que vaig fer el món, no? I efectivament jo vaig començar sent mestre i això és una espècie de sacerdoci, no? Que no hi ha manera de llevar-se el crisma de darrere. No? Aleshores, quan jo vaig estudiar pedagogia ja fa uns quants anys, ja feia molts anys que es deia una cosa que ara és molta moda, i és això, és un vell principi, el vincle que hi ha entre ensenyar, aprendre i experiència. Alguns dels presents, alguns d'aquesta taula, ens dediquem a un corrent de la lingüística que s'anomena, s'havia de dir d'alguna manera, s'anomena lingüística cognitiva, ara ja es parla més aviat de lingüística cultural, no? I que si té algun plantejament bàsic és aquest. I és un plantejament que en gran mesura naix com una espècie d'heretgia contra el corrent tradicional de la lingüística que ja venia quasi de Descartes, i és l'escissió entre pensament i cos, l'escissió entre pensament i experiència. Ara la lingüística, la neurolingüística, predica més aviat al contrari. Predica que no es tracta de dos elements separats, sinó de dos elements plenament integrats. Construïm el món a partir de l'experiència, pròpia o heretada, això sí que és veritat. No? Bé, això que té a veure amb l'ensenyament, em pensa que ho té a veure tot. Això que ensenyaven aquells mestres que tu evocaves de fa molt de temps, que és a través de l'acció, a través de l'acció pròpia i directa i de la reflexió pròpia i directa, com s'aprèn, és una cosa que a voltes hem oblidat. Mireu una cosa, és veritat, ens dediquem a la semàntica i mireu què diu el diccionari. Com defineix el diccionari dolç, ho veieu? Diu, adjectiu, llenguatge corrent, sembla que és, lèxic corrent. Bé, diu que té un sabor com el sucre o la mel, el DIEC 2, diccionari normatiu. On us ha pegat? Al tos o a l'esquena? És a dir, si no hem tastat mai el sucre o la mel, ens quedem sense saber què és el dolç. Ergo, si vols saber què és dolç, tasta el sucre. Jo no puc fer-vos tastar el sucre. Perdó, no puc fer-vos saber què és dolç si no tasteu el sucre, si no tasteu la mel. El mateix passa en la immensa majoria de les coses que diem, de les coses que aprenem. A partir d'aquest principi, és a partir de l'experiència, és en l'experiència, a través de l'experiència, com aprenem i cosa grossa. És a través de l'aprenentatge com construïm l'experiència, que és un altre avantatge molt interessant, és a dir, això és una copa perquè hem decidit que sigui una copa. I no començo a posar exemples perquè m'hi estaria molta estona, però la copa ha de ser així primer, si no és així primer jo no veuré la copa. I si existeix a mi em farà igual, perquè si no la veig ja pot existir. Doncs he pensat plantejar-vos 3 experiències pròpies, meues directes, vinculades a la llengua i a la literatura, i després que cadascú entrega la lliçó, si vos sembla. I a veure per què dimonis no fem aquestes coses en les aules. Jo també ho dic en les aules de llengua i en les aules de literatura, les dues coses. Mireu, poseu-vos a finals dels anys 60, primeria dels 70. Jo soc petit i visc en un poble petit a la vora d'una gran muntanya, no és això? Vinc d'escola, amolla la bossa, no deien la cartera, deien la bossa en escola, la mollava i m'anava corrents als peus de la padrina de ma mare que començava a contar-me. Jo trobo, la meva impressió és que sempre em contava la mateixa història, segur que no, però la memòria és així. Gràcies. I és una història que jo no recorde, només sé que és una història que em fascinava absolutament.
té a veure, no poètica m'ho podríeu explicar, segurament té a veure amb Peret i Marieta o alguna cosa d'aquestes, però ara bé, després d'adult, quan somie, quan he tingut algun somni dolent, tots en determinades èpoques tenim somnis de terror, sabeu en què he somiat? En aquelles dentoles. Aquelles dentoles em feien una por tremenda. D'acord? Em feien terror. Això del... He estat tentat de no posar fotos, perquè precisament el que no vull és condicionar-los. Però és igual. Jo he vist imatges d'aquestes tota la meva vida i són les que em provoquen la por. Què volia contar-vos en això? Per què evoca, es deia Rosa, li deien Roseta, per què evoca Roseta en aquesta història que us conte? Perquè aquella experiència era una situació realment experiencial. Què estava aprenent allà un infant de 4-5 anys? Què estava aprenent? Un fum de coses. Sobretot estava aprenent el món. Per exemple, estava aprenent quines coses són les que fan por, perquè heu de saber que la por no és un sentiment universal. I aprenem la por. Hi ha cultures en què la por no és fomentada, no és percebuda, com no ho és l'ira o no és l'amor romàntic. Per exemple, això. Estava aprenent què és la por, a què he de tenir por. Direu, Josep, per això no cal aquest simposi, això ja ho sabem, que és això. Tota la vida s'ha dit que aquestes històries tradicionals serveixen per a integrar això. Però cal que ens parem a pensar realment que la cosa és una mica més profunda que tot això. Perquè a més estava aprenent llengua. A més, estava descobrint jo qui era. Vosaltres, és l'altra cosa que vull, evoqueu històries d'aquestes vostres pròpies, que en tindreu un fum. I situeu-vos en aquell context i veureu que és a través d'aquest paper d'espill que estava fent-me aquella literatura popular com estic construint-me jo, perquè jo no sé qui sóc jo, no encara, no jo, vosaltres tampoc, no cregueu. És a través d'aquest procés, i aquest procés és un procés tremendament interessant, tremendament complex, que em porta a l'aprenentatge de la llengua, sí, però l'aprenentatge també dels sentiments, de les categories culturals, de com s'estructura el món, què és bo, què és dolent. Després reflexionarem una mica més sobre... És horrorosa, sobre aquesta cosa. Mireu, una màxima bàsica de la lingüística actual és que aprendre una llengua és aprendre el repertori convencional d'imatges de la cultura que l'ha bastida, ja es coca. Què significa això? Significa que els mots, els morfemes, les construccions estan lligades a escenes i aquestes escenes són resultat del viatge de cada cultura pel temps. Si no, no vos pareu a pensar, com és que diem he agarrat un constipat? Home, jo puc agarrar això, però un constipat realment el puc agarrar? El verb agarrar simplement està servint-me per a construir una escena, és a dir, una cosa que la tenia i que ara ja no la tinc i que ha penetrat en el meu cos. Això des d'una perspectiva lingüística. Tenim una escena de què és això del constipat, què és això de les malalties, que són coses que són fora i venen i ens envaeixen. Això no és essencialment diferent de les normes de comportament, de la manera de pensar, dels prejudicis de gènere, etc. La llengua no és una altra cosa només que un instrument no sols de comunicació, va més enllà d'això de la comunicació. És l'objectiu d'aquesta xerrada nostra. Hem de superar el mètode comunicatiu, hem d'anar més enllà del mètode comunicatiu. Ha de ser un mètode fonamentat en l'experiència. Ara veureu què vull dir això. La llengua és un instrument bàsic per a respondre un gran interrogant. L'interrogant que ens passem tota la vida intentant de respondre. Què és això? Això que hi ha dins, perdó, això que hi ha fora i això que hi ha dins. És a dir, no posaré moltes anècdotes perquè si no menjarem molt de temps. Els meus alumnes saben aquesta història, la semàntica. Explica Umberto Eco que els asteques esperaven l'arribada d'uns déus, venien uns déus. I un bon dia, a primeries del segle XVI, en una platja del Carib, havien situat 2 talaies. Un talaia, un vigilant, va veure una cosa i se'n va anar corrents a l'emperador a dir-li, a Montezuma, a dir-li que havien desembarcat uns monstres horrorosos, havien baixat d'unes grans canoes, uns monstres horrorosos que tenien 4 potes, 2 caps i 4 braços.
Això va dir un. Un altre vigia se'n va anar corrents i li va dir que havien baixat uns déus que brillaven muntats en cérvols. Vos podeu imaginar qui són els que havien baixat. Havien desembarcat els conquistadors castellans. Ara bé, el repertori convencional d'imatges recuperat per les paraules que tenien aquelles persones era, la cosa més semblant era aquells déus que esperaven o els cérvols pel cavall. El mateix li va passar a Marco Polo quan va anar a Java i descobreix una bèstia amb 4 potes i una banya al musell, així davant. És el mateix llibre meravellós d'Umberto Eco, Kant i l'ornitorrinc, que recomano. Doncs, clar, aquell home va dir, ja ho sé, ja sé què he trobat l'unicorn, per fi l'he trobat, l'animal que és paradigma de totes les virtuts. Clar, havia trobat el rinoceront, asiàtic, però el rinoceront. Puc estar molta estona posant-vos exemples d'això. Aquestes experiències vinculades a la literatura d'un infant de 3 o 4 o 5 o 6 anys, però d'un adolescent de 10, de 12, de 13, de 14, de 15, d'un adult, són tremendament interessants, tremendament útils des del punt de vista de la construcció de la llengua, d'assumpció del repertori convencional d'imatges, és a dir, com s'estructura el món. Si tingués temps us explicaria com parlen els xiquets petits, com inicien aquest procés, és un procés complex, s'anomena categorització, dividir el món en parts. Però un exemple, una pinzellada. S'ha estudiat en xiquets anglesos que diuen quack, quack a les monedes. I dius, com pot ser que un xiquet li diga quack, quack a les monedes? Quack, quack al seu aneguet de peluig. Quack, quack a qualsevol ocell. Dius, home, als ocells bé, a l'ocell de peluig bé, però a les monedes... Va? Us ve al cap? Alguns ja s'ho saben. Recordeu allò de les monedes de l'Aguileta? No té una aguileta? Per què es diu que no tenen una aguileta? Què havia dibuixat en aquelles monedes? Diuen que havia dibuixat un pajarraco, no? una aguileta. És el mateix fenomen, això en xiquets petitets. Després descobriran que això no és un quac-quac, que això és un coin, és una moneda. Estem? En seguiu? Bé. S'havia dit que la literatura, que la novel·la, això jo ho vaig dir fa poc, a la Nucia, que la novel·la era un mirall que passejava per un llarg camí. Em sembla una frase tremendament desafortunada, tot i que el personatge que ho va dir era important. Per què? Perquè és inexacta. Això és el que deia la lingüística antiga. També, les paraules no són un reflex del món. Les paraules són un reflex del concepte que tenim del món. Què són altres calces, senyor Retor? El mateix. La literatura no és una imatge del món, és una imatge dels conceptes que tenim del món. Per això hi ha literatures, per això hi ha cultures diferents. No ho oblidem. La literatura és, s'ha dit moltes vegades, la construcció de mons possibles, sí, però a través d'un instrument tremendament subjectiu, la literatura. La literatura, la llengua i la literatura, la gran elaboració de la llengua, no és una altra cosa només que és com un àlbum de viatge, en què tenim totes les fotos del viatge que hem fet. I és el nostre viatge, i si no te l'explica tu no l'entendràs. Suposa que comencem a entendre'ns. La literatura ens explica què és l'amor, què és enamorar-se, què és una dona, què és un home, com es comporta un home, com es comporta una dona, ens diu que és bonic i que és lleig, qui sóc jo, qui som nosaltres, quina llengua és aquesta que jo parle. Segona experiència. Llegim això? Vaig bé de temps? Sí. Teoritze massa? No, vinga. Llegiu aquest text. Diu, et done una aigua si tu em dones 3 nits. Proposa l'una. Ah, no, això és massa, remugava l'altra. I 2 nits? Demana l'una. No, una nit i un espill. D'acord, suggeria l'altra. Bé, d'acord, suggeria l'altra. Bé, d'acord, acceptava una. Enteneu de què parlen? Això és veritat, Això no m'ho tenia de decidir. Això és real. Mireu, això és una conversa que vaig transcriure ja fa uns quants anys d'unes xiquetes que aleshores tenien 6 anys, al poble de Sant Joan.
Jo feia feina i de sobte em veig les dues xiquetes allà prop meu en aquesta conversa. I dic, això? Us he de dir que va ser un article d'això, evidentment, després, no? Mireu de què parlaven. Sabeu què són això? Jo quan era petit en dèiem boles o boletes de jugar al guà. Això que té a veure el que ens ha convocat així. Mireu, això té a veure en un fet fonamental que oblidem fins i tot els que ensenyem llengua. Per què dimonis ensenyem la llengua? Per què dimonis ensenyem la literatura? Perquè mireu, això està vinculat a una cosa fonamental, que si no l'aconseguim ens quedem sense llengua. Tindrem una llengua fotocòpia de l'altra llengua, satèl·lit de l'altra llengua, etc. Això té a veure amb una cosa que s'anomena creativitat lingüística, té a veure amb la comprensió del món, té a veure amb el fet quan això funciona en el moment en què ens comuniquem i evidentment, no m'ho negueu, té a veure amb la poesia. Resulta, quan jo era petit hi havia 2 o 3 classes de boles. Ara, en aquell moment hi havia, jo no sé quant, sí, jo us ho diré, 39, perquè hi havia 39 noms diferents. Aleshores, en una situació com aquesta era imprescindible, el menester fa fer, era imprescindible posar-los nom perquè els ho facilitava a l'hora de comunicar-se. I què van fer les bones senyores en 6 anys? Eren de línia, que conste. De línia valencià. Doncs posar-los nom. I com els van posar nom? Doncs mobilitzant el que fem tots, metàfora i metonímia a manta. I van construir. Lliçó d'això. Quan muntem activitats, aquestes activitats han d'implicar l'afectivitat de la persona. Primera experiència. Segona experiència, quan muntem activitats que siguin realment activitats, que no siguin exercicis d'ensinistrament, han d'implicar les forces creatives de l'individu. L'individu ha de moure's a parlar, ha de sentir la necessitat de parlar, ha de sentir la necessitat d'escriure. Si no la sent en aquell moment és obligació nostra fomentar-li-la. Mireu, el mètode comunicatiu, i això és... Ara estic criticant una cosa que encara no ha arribat a les aules, massivament. El mètode comunicatiu n'ha arribat una caricatura. El mètode comunicatiu partia de... Jo me'n vaig a Anglaterra, la història és una altra, és més complexa, ve de més darrere, però us poso un exemple prototípic. Me'n vaig a Anglaterra i he de demanar una habitació, i a mi m'ensenyaven a demanar una habitació en anglès. Ergo, observeu, la motivació jo ja la tenia. Què? Anar a Anglaterra. Jo ja tenia la motivació, em faràs passar les de Sant Amaro, estudiant anglès, però jo ja tinc la motivació per anar per aprendre l'anglès, per a comunicar-me en anglès. A més, són coses que preveig que diré, són coses que m'interessa aprendre a dir. Això passa en els infants de classe? Això pot passar-nos en alumnes de primer, de segon o tercer d'ESO? Probablement no, probablement no. Per què? Perquè per a comunicar-me he de tenir coses a dir. A mi em fan esgarrifar aquelles activitats de... Aquest text és un text conversacional o narratiu? Activitat oral, parlen amb els companys. A mi em posen això i els envia un bram a la tonyina. Santa paciència dels xiquets de fer això. Quin interès té això? Vosaltres en parlaríeu d'això? Sí, els que ens dediquem els que us dediqueu a la lingüística textual, però... El menester fa fer. Ens posem en marxa quan allò que estem fent realment és interessant, realment ens atrau. Tercera experiència. Us he contat una cosa de la meva infantesa, perquè vosaltres us l'apliqueu i feu el mateix. Us he contat una cosa en què jo encara era de la segona jovenesa i ara que estic en la madurea, doncs he redescobert la literatura ja fa uns quants anys. I això és la part que m'interessa contar-vos ara. Mireu, hi ha un poeta que jo admire, que m'agrada molt i del qual acaba d'eixir una traducció catalana. Jo l'havia mig llegit en anglès, després en traduccions una mica infames, fins i tot un amic i jo ens havíem plantejat la possibilitat de traduir-lo perquè no hi havia una traducció actualitzada al català. Bé, aquest poeta. Voleu que llegim? Jo soc un lector fatal de poesia. Diu, jo em celebro i em canto. Ho llegiré com està escrit, en la modalitat en què està escrit. Jo em celebro i em canto. Es diu canta a mi mateix. Això és molt conegut, suposo que tots els presents el coneixen. Diu. Jo em celebro i em canto, i allò que dono per bo, que jo dono per bo, tu també ho donaràs per bo, perquè tots els àtoms que em pertanyen també et pertanyen a tu. Reposo i exalto la meva ànima, m'inclino i reposo amb llibertat i contemplo un bri d'herba d'estiu.
la meua llengua, tots els àtoms de la meua sang, nascuts d'aquesta terra, d'aquest aire, nascuts ací de pares que ja hi varen néixer, i els seus pares també. Jo ara, amb 37 anys, i una salut perfecta, començo i desitjo no aturar-me fins a la mort. Això és de Walter Whitman en el seu llibre que va anar reelaborant al llarg de tota la seva vida. Bé, a veure, això és evident que és un producte lingüístic que suscita en el lector determinades experiències. Clar, la suscitació, no sé si es diu això, d'aquestes experiències, aquesta connexió en el text està molt en funció del meu estat anímic, o què és el que necessite, què és el que identifica, quina és la meva posició prèvia. Mireu, això, que els de literatura suposo que expliqueu molt millor que jo, no vull ficar-me on no em demanen, és el que fem sempre en una situació de comunicació o en una situació de categorització, és a dir, de comprensió del món. Tot allò que veieu, del món, tot allò que sentim d'un altre, necessàriament s'ha d'acoplar sobre les expectatives, els coneixements, les necessitats prèvies. El que ocorre és que la literatura té una potència molt gran dins l'àmbit de la transformació de la persona, com mostra un poema com aquest. Això. La literatura, s'ha dit fins a la sacietat, és el gran pòsit, el gran dipòsit d'una cultura. I és el mecanisme, és una de les possibilitats de perpetuació d'aquesta cultura al llarg del temps. Alerta, sí, és veritat, per això ens posaria en una posició molt conservadora. La literatura també és un instrument de transformació de la societat. Per què? Per ser, perquè la literatura implica la projecció sobre el paper, sobre els sons, de la representació del món que algú ha teixit. Per tant, jo tinc la impressió que la literatura té un paper fonamental per a la transformació de la societat valenciana, de la societat catalana en general. El paper de ser un element de transformació, un mitjà de transformació a través de la paraula. No solament llança models, sinó que és l'àmbit per a la transformació d'aquests models. El procés pot ser molt complex, si us parlava d'un complex, d'un estat anímic, i en un moment determinat de la meva vida em vaig connectar en aquell poeta i em va captar. En altres moments pot haver-vos passat, jo sé, en Madame Bovary, pot haver-vos passat en Ausiàs Marc o en Jordi de Sant Jordi. Bé, he d'anar enllestint. Mireu, jo vull posar, s'ha anomenat, i em pensa que és una afirmació que té raó, però m'interessa molt l'àmbit de l'ESO, sobretot de l'ESO i del final de la primària, perquè això ho hem parlat moltes vegades, fins i tot en alguns dels presents, com és possible que els xiquets fins a una determinada edat tinguen ganes d'anar a escola i després se'ls esmunyisquen aquestes ganes, desapareguen aquestes ganes. Què ha canviat? Què ha canviat? Per què deixa de ser motivadora a l'escola? En els anys 80 hi havia una paraula que tothom tenia a la boca, aquesta, motivació. Ara jo no sento això. Jo ara el que sento és cultura de l'esforç, meritocràcia i tecnologia. Això és el que sento. I mercat. Us convido a reflexionar sobre això. Aprendre, ja sabeu que és un derivat de prendre, d'agafar. L'etimologia última és molt complexa, però bé, què vol dir aprendre? És la gran pregunta de la pedagogia. Què vol dir aprendre? A mi em van dir que aprendre era un procés diferent d'adquirir, i aprendre era integrar en el bagatge conductual, integrar en la manera de pensar, integrar en la manera de moure's, integrar, fer nostre propi. Això només s'aconseguia a través d'un aprenentatge realment significatiu que suposa que a tots s'entén a partir de tot el que us he dit. A mi m'explicaven que hi havia, i veig que continua explicant-se, dos tipus de motivació, la intrínseca i l'extrínseca. Quina és la intrínseca? La intrínseca és la motivació que deriva del mateix fet de fer una activitat escolar. Perquè clar, estem a l'escola, escola en majúscules, no? Si jo em trac el carnet de conduir és perquè el necessite, mireu si estaré motivat, etc. Això és una motivació... Bé, doncs la motivació que té a veure amb la mateixa tasca que estic fent, en el fet que aquesta tasca m'ajuda a saber jo qui soc,
Ja sé que això sona molt filosòfic, però veureu que això té a veure amb qüestions de la vida quotidiana. I a més em fa membre d'un grup, em permet integrar-me en aquell grup. Això és motivació intrínseca. Perdó, sí, ho he dit bé, intrínseca. La motivació extrínseca és una altra, és si ho fas aprovaràs, si ho fas bé tots diran que ets molt sabut, o em divertís molt jugant a les maquinetes. No estic parodiant les coses, que ningú pensa que ara vinc jo a la reacció. No, simplement és que em sembla que hem de focalitzar les coses. Això no és l'objectiu, això és un instrument per molt important que sigui en aquesta societat i més que ho serà en el futur. Mireu, us he fet un decàleg. Tenim una tradició sobre decàlegs. No respon a cap corrent de la pedagogia, sinó és de la pedagogia de base experiencial i de la pròpia experiència i de la lingüística que intenta presentar-vos. La meva idea és superar, el que planteja és superar el mètode comunicatiu. Ara ho ha dit el Carles, convertir el que fem en experiències. Això què significa? El que proposem en experiències. Al meu parer, significa una implicació personal de l'altre. L'altre s'ha de sentir d'alguna manera implicat en el que està fent. És dificilíssim. Jo intento fer-ho a la universitat i a voltes m'estampe, a voltes no. 80 vegades de 100 m'estampe contra la paret perquè resulta que havien de lliurar el comentari de no sé què i una activitat que jo pensava que era guapíssima, que tenia a veure amb això que estic dient-vos, no l'han feta. Clar, si jo haguera tret la llibreta negra, no ho has fet? Zero. Doncs resolt. I això a la universitat. Ho dic perquè ja sé que és difícil tot això, dificilíssim. Jo he estat amb 42 alumnes de 8è en una aula, en la ciutat d'Elda, ensenyant català. Tinc un cert colomello fet en aquest sentit. Bé, com que ho diu ell, no insistiré perquè he d'acabar. Després ha d'implicar interacció en el grup. Interacció en el grup què vol dir? Parlar. En el cas del català, parlar, llegir i escriure. Projectar-me davant dels altres, que els altres em vegin a mi, que jo veig els altres com actuen. Després, els uns, això són tòpics, fer mestres uns dels altres. Sí, això només s'aconsegueix en dinàmica de grups. Una altra cosa que ja ni se'n parla. Com puc estructurar la classe? De manera que tinc grups diferents treballant i fent coses diferents alhora. És impossible? No. Una altra cosa, que la prediquem i no la fem, per exemple, Bologna, la reforma de Bologna, l'autonomia de l'alumne. Puja sí, veuràs València. No ho hem aconseguit, hem fet tot el contrari, l'alumne és ara més dependent de les tutories digitals, de les tutories que ha de fer, del dossier que ha de lliurar, més dependent. El fem més petit del que és, més xiquet, més infantil del que és. Per exemple, és imprescindible aconseguir autonomia i cohesió. Em queda en l'etiqueta. Una altra cosa per a mi fonamental, mirant-me a mi, jo perquè investigo coses raríssimes? Ostres, perquè m'ho passa mal, perquè m'interessa saber el per què. Suposo que us passa igual. És a dir, les activitats han d'implicar descobriment. Als 8 anys descobrir la mar Mediterrània és una meravella. És a dir, la curiositat. Ja s'han escrit llibres sobre això, l'escola com a matadora de la curiositat. Mireu, té a veure amb el que estava dient-vos. Una activitat esdevé experiència quan, al meu parer, implica transformació en la persona, per petita que sigui. Això no ho sabia. Jo pensava d'una altra manera. O sigui, que afecta els prejudicis, les actituds. 6. Ha de ser creativa, ha de provocar creativitat. Quin sentit té que entrem a classe? Amollem el que ja ven als llibres i després els examinem del que hem amollat i ells han copiat. L'únic és que ara ho copien en l'ordinador, abans ho copiàvem a mà i ho havien de passar en net encara. Pareu-vos a pensar en això, és a dir, creativitat. No eixirem del clot d'un país invertebrat si això no va avant. Després, en aquest país, 7, estic al 7, en aquest país hem confós memorisme en reflexió, no són el mateix. Sense reflexió no hi ha abans. No estic plantejant-vos que les nostres classes siguin hiperactives. No es tracta d'estar fent sempre coses, hem de donar temps a pensar. Clar, pensar coses interessants,
És a dir, reflexió i activitat, activitat i reflexió, però donem temps a pensar, donem temps al silenci, i jo no ho aconseguís perquè no pare de xerrar. Però els que són a classe ho saben, no pare de xerrar i de moure'm, en el meu cas. Simplement no ho dic per parlar de mi, ho dic perquè sé que no és fàcil, i més en xiquets que, no sé, hi ha persones que no la deixen parlar, xiquets a classe, fins i tot en aquesta casa. Per això entraríem en un altre àmbit, si voleu. 8. El descobriment del món. No solament afecta la llengua, ha d'afectar el món. Treballem amb gent molt jove, que moltes coses les té per descobrir, per sort per a ells. És a dir, ha d'implicar el desplegament intel·lectual, cognitiu i afectiu de la persona. A més, 9, les activitats experiencials han d'implicar que van més enllà. Un mètode de base experiencial ha d'anar més enllà de l'aula, ha d'implicar, quan són petits, la família, el barri, ha de permetre que això tingui transcendència més enllà. Aquesta activitat, per exemple, va en aquesta línia. I finalment, l'última paraula s'ha esborrat, i finalment, una màxima, i això en realitat ja seria extrínsec, una màxima important, l'èxit genera èxit. L'èxit genera èxit. Això què implica? Implica que he de fomentar que l'alumne tingui la impressió que l'alumne, que l'estudiant, que el xiquet, tingui la impressió que està progressant. Clar, si jo poso els objectius molt més enllà de les seues possibilitats, es pegarà contra la paret contínuament. Jo ara he començat a anar al gimnàs i no sabeu com estic passant-les. Clar, si m'ho posa allà dalt, jo no hi arribo. Em toca un professor molt bo i sap graduar-me les tasques. Quan jo vaig estudiar magisteri, la primera cosa que ens va fer la professora de pedagogia, sabeu què era? Una cosa espaterrant. És una persona que ja s'ha jubilat. Ens va fer desglossar en tasques tot el procés de cordar-se les sabates. Pas a pas. Pas a pas. Us convido a fer això quan plantegeu una cosa. Què vull que facin, com vull que ho facin, perquè cada pas pot ser una garantia d'èxit. Bé, més o menys he complit el que havíem previst i hi ha un cert marge per a parlar. Què us he intentat dir en tot això? Us hem intentat dir, perquè les dues parts, si heu vist, van lligades, llengua i literatura són la mateixa cosa. No són la mateixa cosa, ho he dit malament. Som iguals, som diferents. Han de treballar-se de manera integrada sobre la base d'un plantejament que implique l'estudiant. Molt bé. Moltes gràcies. Carles Segura i Josep Martínez han fet una ponència coordinada plena de suggeriments, d'idees, de propostes, reptes i també de realisme. Aquí la idea principal de la segona part, sobretot la que ha abordat Josep, era com transformar el discurs en pràctiques. Ja havíem avisat, crec que en la presentació, que no hi ha receptes, que no hi ha fórmules. El que sí que hi ha són estratègies, el que sí que hi ha són idees que hem d'interioritzar i intentar després portar a la pràctica en cadascuna de les nostres actuacions com a professors i amb els alumnes. Les propostes de Josep, bàsicament, el que pense que incidien sobretot en el paper de l'experiència, en l'ensenyament, en la funcionalitat dels aprenentatges, en la necessitat de la creativitat dins de les aules, aquella cosa que sembla que la tecnocràcia actual està expulsant fora, i de l'afectivitat. Sempre tractem amb persones i a les persones ens agrada sentir-nos a gust, sentir-nos còmodes, sentir-nos bé allà on ens trobem. Ha fet també al final un decàleg d'idees, d'estratègies de caràcter general, que ara toca que cadascun de nosaltres d'alguna manera les reflexionem, les interioritzem i que intentem a poc a poc anar-les implementant, com diuen ara, portar-les a la pràctica en les nostres actuacions com a professors i també com a persones en general. Queda un moment per a dialogar amb els ponents, per a preguntar-los totes aquelles coses que se'ns han passat per el cap, perquè en una ponència, unes conferències tan suggeridores com aquestes, evidentment el que van produint-se en el cap són tota una sèrie
reflexions i d'idees que ens aborden. Ja seria el moment de comentar-les. Per tant, ara teniu la paraula, teniu uns minuts per a la conversa. Sí. Hola, jo felicitar els ponents. Estic totalment... Hola, estic felicitar dos... Felicitar dos ponents. Estic totalment convençut del que heu dit i no sols convençut, sinó que ho veig en la pràctica quasi tots els dies. A mi me preocupa, el que més me preocupa últimament és la passivitat dels alumnes. Un dels problemes que tenim avui en dia els professors. Jo puc fer moltes tasques, utilitzar els TICs, moltes coses, obligar-los, i com tu dies, què he d'omplir? La llibreta de zeros. O sigui, perquè arribes i dius, fem este comentari, fem esta redacció. I gent ja major, gent que està preparant-se, per exemple, per a la PAU, per a la prova d'accés a la universitat, i no me treballen. Aquest és el problema. I jo porto ja 25 anys donant classe. I a mi cada vegada note més passivitat. Com arribar a la gent? Arribar a través del cor, que és el que estaves tu mateix ara remarcant, a través de l'afectivitat. Jo no sé què fer, m'he de vestir de majoret, ja no sé que a voltes com motivar a l'alumne. Si ja les notes per si mateix no motiven, si jo ja no puntue sobre 10, si que jo puntue sobre 15, perquè diu un punt més per això, mig punt més per l'altre, mig punt més per no sé què, ja no sé què fer. Evitat, es posa vídeos, es posa, llegim, es fa textos a mitges, es fem tècniques literàries, fem, no sé, una sèrie de coses que hem après. I els alumnes parats. Ja no sé què fer, és un problema, en fi. Però, bueno, no he vingut aquí tampoc a buscar quintessències ni solucions. M'agrada sentir-vos i bé, era simplement aquesta reflexió que jo crec que és fonamental, aquesta motivació que han de tenir els alumnes, perquè mon fill mateixa, que té 7 anys, me diu, per què vull estudiar? Per estar parat? O sigui, això també no és cap estupidesa. En tinc un altre que és un gamberro, sí, un fill que el tio diu, jo no vull estudiar. Pues vale. I així funciona. Jo no sé com plantejar-me les coses. Mira, ara es dèiem, sabeu com es deia al segle XV, això que ara diem benvingut al club? Deien, jo també sóc d'aquest nombre, que és més bonic. Vull dir que aquest problema ja et deia, no sé si és problema, aquesta realitat així, a la universitat, també s'observa. Sí que és veritat que l'alumnat de català en general és prou més, tinc la impressió, que és prou més compromès, etc. Però probablement això ens portaria a un altre àmbit que no sé si en el simposi arribarà el moment de parlar-ne, però suposo que sí. Té a veure també amb la coordinació, coordinació d'objectius i necessitats entre, no solament els d'una mateixa assignatura, sinó d'un mateix centre, que és el que volem aconseguir. Tot aquest discurs nostre estava vinculat en abans se'n deia metes o finalitats de l'educació. Tenen a veure amb què és educar, per què volen que s'eduquen. Si només volen que s'eduquen perquè ens col·loquem en el mercat laboral, doncs clar, si la motivació és aquesta, malament va la cosa. Bé, això es sent? No? Sí? Bé, felicitar-vos perquè crec que heu fet un plantejament i un enunciat que suposa que tindrem tot el dia d'avui i demà per a comentar-ho, ampliar-ho, però crec que heu tocat coses fonamentals i bàsiques. No se sent. Està encès? Ens sentiu? Bé, doncs això, que vos dia que enhorabona perquè crec que heu tocat coses bàsiques i fonamentalment el tema de l'experiència. Jo crec que això és fonamental. Però clar, nosaltres a l'hora que fem aquestes coses també jo faig un poc autobiografia i recorde la universitat que vam viure i la primera universitat en la que vaig participar i teníem completament exclosa la qüestió de l'experiència. La literatura eren dades i quan algú s'entrava en un altre territori li deien, escolta, però això és subjectiu. Jo no sé si heu viscut la intimidació de la paraula objectiu i subjectiu, però era una cosa bestial, brutal. És dir, les coses han de ser objectives. I quan algú dia no sé què, diu no, però això no és objectiu. Bé, tot això m'ha vingut perquè dintre de les consideracions
sobre aquest plantejament de que la literatura està lligada a l'experiència i a la creativitat i a la construcció de l'individu i a la maduració com a persona psicològica, etc. Clar, hem tingut no solament una mala formació, sinó una deformació professional. I aquesta deformació professional, doncs bé, crec que s'hauria de començar a corregir a través de totes aquestes observacions que crec que situen molt adequadament l'ideal educatiu de la literatura i de la llengua. Gràcies. Gràcies, Enric. Però observa que això no és massa diferent del que ocorria també en llengua. És a dir, feia la impressió que, sobretot l'ensenyament de més petits, literatura, història de la literatura, eren dades, llengua era anàlisi sintàctica, transcripció fonètica, etc. O després va venir la moda de la gramàtica textual, aprendre el paradigma per aplicar-lo reiteradament i en sèrie sobre textos preparats en sèrie. Clar, tot això deixava de banda, però clar, insistís que això al meu pare té a veure en una part que nosaltres hem tocat sobretot en la part de Carles, és a dir, per a què volem l'ensenyament, per què volem llengua i literatura a l'ensenyament, per què volem l'ensenyament i per què volem llengua i literatura a l'ensenyament, quina mena de societat és la que volem, és la pregunta de fons. Mig una paraula que abans era moda entre els falangistes, volem un sistema educatiu genuflexo davant del mercat, llegiu la nova llei d'educació, això. Voleu un sistema educatiu que implique la comprensivitat, per exemple, mireu la LOCSE, denostada perquè va ser rebentada, en realitat. Tot això mira per on que fem activitats o fem repetició d'informació té a veure amb una connexió de model de societat i no cal dir-ho, si volem normalització lingüística o no, si volem català, futur per al català o no. O sigui que el positivisme tenia sentit en un àmbit erudit, però... Només una cosa, en l'ensenyament de la literatura, crec jo, hem d'entrar justament pel vessant subjectiu. I després, si volem arribar a l'objectiu, que al vessant objectiu vull dir, arribarem a través d'aquest vessant. Si volem entrar directament al vessant objectiu, sobretot en alumnes que no tenen un bagatge cultural o literari, doncs fracassarem. Perquè a través de la subjectivitat sí que podem arribar, perquè tots tenim aquests sentiments i aquestes emocions i les podem lligar amb la literatura. A través d'això arribarem a l'objectivitat, si no, no ho aconseguim. I hem intentat, i es continua fent-se, un estudi, no sé com dir, asèptic de la literatura, en dades, i ja es veu que no funciona, fins i tot no només asèptic, sinó de vegades acumulant dades inconexes, que encara és pitjor. És a dir, n'hi ha 3 autors, 3 característiques, com si no tinguin relació entre elles i evidentment sense relació amb l'individu. Crec que el de fer és justament el contrari. I si no aconseguim arribar a l'objectivitat i ens quedem en la subjectivitat de categoria, perfecte, ja hem arribat molt lluny, crec, segons el meu pare. Això potser és una de les coses, una de les conclusions ja que podem anar apuntant. Pot ser que sigui una bona conclusió. Fa fred? Sí. Jo estic gelat. Comença a tenir fred. Entrada a la flamera, no? Bé, estem un poc fora de temps i com que també al llarg d'aquest segon simposi tindrem també ocasió de reflexionar i de repreguntar i de trobar-nos i de parlar, pense que és el moment ara també d'acabar aquesta primera conferència inaugural i donar pas a les següents activitats. Moltes gràcies a tots.